Cirano de què? De Bergerac. Toca els escoltes o parles de tot? El profe de literatura ens ha demanat que fem el treball per parelles. Això què és? El llibre, I per on es carrega la bateria? Santi, què està passant? Què està passant? De què? Dos tios amb espases. Què és això? Però això és una carta per allistar-se al nostre regiment. Si no t'agrada el teatre... Al contrari, precisament perquè adoro el teatre no puc aguantar esta... Caguera. Parlem amb propietat. Esta merda d'obra, d'actor i de decorat. I ara, si no vos importa, necessite que em feu un xicotet favor. Mireu al pardal. Quin pardalet? ¡T'havien perdut toque! No, que estava visitant el Museu del Louvre. Encara no existeix el Museu del Louvre. Ja. O sigui que de la Torre Eiffel ni en parlem. El cas és que vaig pensar, però podria ficar jo. El nas. En aquest moment jo estava... Fins als nassos. Vaig agafar una torxa i la vaig encendre... Amb la totxa. Ja n'hi ha prou! Vosaltres dos, fora! Però no poses això a la carta perquè queda poc poètic. Quina carta? Rosaura vol que li escrigues cartes d'amor, t'ho acaba de dir. Tu flipes o què, tio? Jo no sé fer això, No. Un WhatsApp com a molt. Aleshores, senyor Cirano, ja es pot parlar del seu nas. Cirano, a què has vingut? Com diries tu, a veure com la cagues. Este no és el cristià de les cartes. Donaria el meu cor... M'agrada, però et sent la veu entretallada. No t'entenc, vocalitza més. Entretallada. Falla la cobertura. La cobertura? Deu parlar de pastissos, cobertura de nata, xocolata, merenga. Cristià, què dius? Te donaria el meu cor per la teva alegria. Ara et sent molt millor. Continua. Torne boig, duc el teu nom cosit al cor. I jo tremole, i plore, i t'estime, i soc teua. Sent el teu tremolor. Per fi a soles, tu i jo, amor meu. Com a coronel de l'exèrcit, t'ordene que reclutes els teus cadets. I això va també per este borinot.